veure, hem començat a la Fórmula 3 a Prema, a Trident en Fórmula 2 i arribem a la Fórmula 1, Un Manxado. equip que té nom de xiclet. A veure, per qui fitxem? Aston Martin? Alfa Tauri. Aston Martin líders. Companys d'Alonso, Lideríssim. Molt bé, 39 milions d'euros ens han pagat. Molt bé, no? Escolta. Atenció, 6 poles, 6 voltes ràpides, 8 podis! Líders, vamos! On marxem? Amb 24 anys anem a... Quina puta merda. Molts problemes Ens quedem, no? Sí, home, i tant. Mió, ni de conya me'n vaig aquesta gent. Aston Martin, més podis, més podis! Ojo! Oh, 8 poles! Líders! 10 podis! Líders! 10 podis! Molt bé, ojo equip gran, Se viene equip gran, Mercedes o Ferrari? Uola, quina liada. Mercedes, no? Una Mercedes. O anem a Ferrari a menjar pasta carbonara. Fem un Hamilton, anem a Ferrari. Vinga, és a Ferrari, va. I El Ferrari hem de guanyar el Mundial, tio, no me jodas. Ojo! 7 podis només de merda. Molt malament. Tio, què li passa a Ferrari aquest any? Molt malament. Què li passa? Haas? Però què és esto? Què és? No, quedem-nos. A veure aquí, ojo, 13 podis! Bé. Líders! Va, ho tenim, amb 30 tacos, A la flor de la vida ens anem a... Buah, a Red Bull a guanyar mundials, no? O què? Anem a Red Bull i traiem el... Però no hem guanyat cap mundial encara? Jo crec que no ho diu. Potser ho diu després. És que ho estem fent malament. Red Bull! No, ho estem fent perfecte, estem liderant. Amb Red Bull arrasem el Mundial. Mira-la, niño, que bonito! I atenció, amb 33 tacos, fitxem últim equip, McLaren. No! Jo em quedo. Em quedo, a Red Bull, faig un Checo Pérez i em quedo. 33, com? Com? Aquí. Com? Perdona. Ho has vist? Atenció! Buah, 12 punts, una cosa estem fent increïble, Últim equip. Ens quedem a Red Bull. Ens quedem, sí. I ja està, i ho rematem. Pa lo que me queda en el Atenció, aquí ho tenim, atenció! Ui, Déu meu, atenció, que això és molt bèstia, Vale, el millor circuit Silverstone, no, jo vull Catalunya. Grand Prix wins, 31. Quasi 33. Championships? Championship, Líders! Superlíders! One champion! Quants punts? 2.000, molt bé, està molt bé. I... the controversy! No entrem al Hall of Fame! Hola! Va, torneu amb els diners. Quina vergonya. Molt malament, d'on has tret això? No ho sé, fem un altre. Sí. Va.